amb un nou concurs literari del Vescomtat, un diari sobre la nostra comarca, que es va inaugurar també el mateix dia de Sant Jordi. Llavors, hi ha hagut un jurat, el jurat s'ha reunit, ha fet el seu veredicte i us ho vam enviar per mail a casa, al link on ho podíeu visualitzar tot, i el lliurament de premis és avui. El rodolí que més els va agradar va ser el d'una nena d'equip de 5. Us ho ha dit l'Anna, qui era? Sí, la Lucía. La Lucía. On està la Lucía? Aquí. Ah, aquí. I ells han vingut ara per donar-li el premi a la Lucía i perquè la Lucía ens llegeixi el seu rodolí. Una rosa, bella i maca, agafant-la m'he punxat. Me la miro amb ulls de plata i glaçat jo m'he quedat. Amb espines i una tija punxeguda, tu l'admires, no és per tu desconeguda. Com pètals amorosits, que la gent enamoren, doncs són llisos com els teus dits, que pels bonics cels volen. Caminant pel riu d'aigua fresca, endinsant-te cada cop més, més, més. No t'ho rumis, és bo, no hi ha perill. Dins la vall, el fred és viu. Sent un crit darrere la boira, un crit agut, sense memòria, un crit que sense pensar-t'ho descartes. Et sents confús, mentre el sol, travessant la creïna de fulles dels arbres, enveix l'ombra del teu cap i tu, satisfet, saludes la llum del teu futur. Quan va venir la festa de Sant Jordi, vau fer, vau treballar poemes, eh que sí? Vau treballar uns poemes i vau fer uns dibuixos molt bonics, que van sortir alguns d'ells a la revista de l'escola. Els vau mirar a casa la revista, sí o no? Sí. Doncs aquests dibuixos els hem portat en un concurs, en un concurs d'un diari, que els han posat allà dintre i la gent triava quin era el dibuix que li agradava més. El votaven i deien, doncs aquest és el que m'agrada més. I resulta que de tot el parvulari, els mamuts, dels dinosaures i dels de P3, i els dofins, el dibuix que més els hi ha agradat a tots els que han anat votant és el d'una nena de la classe dels dinosaures. Que és la Joana. I aquestes noies, que són les mestresses del diari, han vingut a donar el premi, a felicitar a tots els dinosaures pels dibuixos tan macos que fan i a donar-li el premi a la Joana per aquest dibuix que va fer. Una orella... que ha guanyat, el nen que ha guanyat el premi del jurat, si no m'equivoco, és l'Àlex Bronchal, que no sé qui és. A veure? L'Àlex Bronchal, que li farem una... Un aplaudiment. I que el que podríem demanar, Àlex, és si ens podries llegir el poema en veu alta i així et tornem a aplaudir i et donem el premi. Vale? Sí. La meva poesia, el pou surt d'un cau. El genís és com un anís, se'n va a París i és molt feliç. La mare agafa una flor, li regala al pare perquè és tardor. Amb les meves bambes, mira que ràpid vaig, sembla un raig. A mig de l'equitud del capvespre, algú gosa rompre aquesta harmonia. La rosada per la diamantina, de la fulla reisca i el buit es precipita. T'acomiades de la rosa que t'ha fet de mare, per mudar-te a la bassa entelada, que amb les seves mans de marbre t'arrapen.
Oh, veia rosada, com goses pertorbar el silenci. Oh, veia rosada, com goses pertorbar la calma. Veia rosada, reina de l'encanyissada bassa.